El programa cultural i musical Reviscolem a l'estiu va viure la seva primera nit amb aforament quasi complet amb el concert del grup local Faulí amb Merche Quartet. El carrer Sant Josep acollia este concert on per l'escenari passaren alguns dels músics més coneguts de la Pobla. Els grups locals tenen un protagonisme important a esta programació estiuenca i Faulí amb Merche Quartet són uns clàssics de la música poblana. Som Merche Martí i José Luis Faulí Quartet, però contem també un percussionista, en Joao, un percussionista portuguès que ens acompanyarà. És un repertori el que farem temes estàndards coneguts de tota la vida, temes de swing, boleros, bossa nova també, prou variat. Y temas también con Egush de Tolomón. Pues tenemos preparado un conciertito pues en plan estándar de jazz y algún bolerito, y siempre la música que hacemos pues suele gustar bastante a mucho público, y la verdad estamos muy contentos de poder haber hecho este concierto porque ya era hora de que se apostara por los directos y que la gente salga y a la fresqueta. Primera experiència dalt de l'escenari per a este grup, que com la resta ha estat fora de les actuacions des del mes de març. Però no sols ha sigut deixar d'actuar. Des de l'inici de l'estat d'alarma fins a la fase 2 de la desescalada no pogueren ni tan sols quedar per assajar. Per fi, a la nit del 23 de juliol, els arribà l'hora de retrobar-se amb el públic. Esta es la primera actuación desde ya fa, pues desde el mes de març, es la primera actuación. En els dies que hem estat confinats no hem pogut ensatxar, fins a que no passarem a fases 2, que puguem reunir-nos ja per ensaiar i preparar el concert, que és el que van a veure esta nit. Ha sido una época muy rara y con unas normas que uno nunca se acostumbra a esto. Pero bueno, es hacerse la idea de esta nueva normalidad y de que poquito a poquito vayamos saliendo y se vayan haciendo cosas. Y lo hemos vivido un poquito mal, porque tampoco hemos podido quedar para ensayar, no nos hemos podido ver, ha sido todo un poquito online. Y bueno, gracias a la tecnología también pues, se han podido hacer muchas cosas. Nit de música a l'aire lliure amb un dels grups més reconeguts del programa musical del nostre municipi, que va citar a quasi un centenar de persones en el carrer Sant Josep. Un recital que no va defraudar i que gaudiren tant els que estaven baix de l'escenari com els que estaven dalt.